Lluvia Rivera, soy ingeniero informático. Soy pesado al mundo internacional, de la empresa, de las empresas informáticas. Però dintre d'aquesta empresa informàtica, pues, bueno, vam crear com una divisió, on va sortir, bueno, reflexions. Vinc a presentar una empresa que es diu Security Technologies, que surt d'un spin-off d'aquesta empresa informàtica que parlava. Security Technologies, hem estat venent sense metodologia, sense esforç, sense dedicació, sense personal ni res, bueno, personal, orgullada personal, i hem vist que hi ha un potencial molt gros, perquè fins ara anàvem cap a un orientats al món de l'empresa, però nosaltres tenim aquestes solucions que paquetitzem, ho podem fer, inclús podem fer les marketingianes, però no sabem, clar, que som més del món tècnic. Podem arribar a tot, a tant a persones, com a famílies, com a empreses, negocis, inclús em sembla que potser és molt important, que és el de la gent gran, que són un grup de gent, i creiem que també podem trobar alguna solució d'aplicació. Bé, nosaltres estem aquí, en aquest programa, intentant reflexionar aquesta estratègia i aquestes noves estratègies que intentem transmetre i poder transmetre bueno, aquests valors i l'oportunitat que pot significar aquest security, doncs, anem endavant i ens ajudeu una mica doncs, a, no sé, tot el que ens falta, des de la vessant tècnica que ens falta, tot el que comporta un projecte en si mateix. Bueno,